Restaurant Bar La Cantina. El trobareu a Piera, a l'avinguda carretera d'Igualada sense número. Això és un clàssic des de fa molts anys. Restaurant La Cantina. Són especialistes en fer uns menús de dissabte i diumenge molt bons. Els trobareu aquí, a Piera. Bé, em trobo justament a l'entrada de la cantina. Estic esperant els amics Carles Montaner i el Luqui, el Lutgardo, de Piera, de Televisió de Piera. Anem a veure si podem fer un bon esmorzar, encara que sigui dissabte, amb vigílies de Reis. Avui és un dia molt especial, una nit molt especial per tots els nens. Fem un especial des de Piera. Mira, si em permeteu, em prenc la llicència, eh? Tinc el Carles aquí, el Joan Albert, el Luqui, la càmera de Piera Televisió, que els saludem. Això és el que faríem un dijous qualsevol. Agafaríem, faríem la foto reglamentària amb la càmera o amb el vídeo i gravaríem. Aquí tenim uns excel·lents callos. He de dir que he vingut de Madrid fa uns dies i fan uns callos sensacionals, però aquí res a envejar. Veus? Els meus convidats de dijous de Forquilla, el Carles s'ha demanat un entrepà. Perfecte, eh? El Joan Albert, uns callos com jo. I el Luqui s'ha demanat unes seques amb botifarra, un clàssic. Un clàssic aquí de Catalunya, doncs tu, botifarra en seques, tu. L'únic que li falta és l'olioli. Bueno, ara li demanem i... Escolta'm. Molt bé. I si em permeteu, faig una passada, perquè la cantina és un clàssic. Jo normalment vinc molt a estiuejar i a passar molts dies aquí a Hostalers de Pierola, però a Piera aquí s'acostuma a dinar molt, molt, molt i molt bé. Qui no ha parlat de la cantina? Home, qui no ha parlat de la cantina? Restaurant de la cantina, parada. El Jaume, la Margarita, bons amics i molt bona gent. Això és el que acostumaríem a fer. Habitantes de la red, nos hemos puesto las botas. Ens hem posat les botes una vegada més. Aquí a la cantina, a Piera. Què tal, nois? Espera. Això és normal, eh? Jo el Pep... El Pep sempre l'enganxo menjant i m'agrada. Seques amb botifarra estaven de muerte, estaven boníssimes i jo me como hasta l'último bar. Molt bé, molt bé, sí senyor. Avui a aquest vídeo són els meus convidats, però jo estic encantat que m'hàgiu convidat. Segur, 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 segur. Nosaltres encantats, i Carles, estem aquí, bueno. I tant. Us explicaríem, bueno, estaríem aquí possiblement tot el dia, i avui no pot ser. Avui no pot ser perquè és vigília de Reis i és un dia molt especial. Carles? Jo tinc un dinar. Bé, sí, tinc convidats, perquè clar, venen als Hostalets de Pierola. Molt bé. Uns convidats, i d'aquí mitja hora, tres quarts, arriben allà, perquè una pista de gel, patinaran i tal, i tinc el dia allò. Quan el Luqui em va dir, ve l'Irra, vaig dir, deixem-ho tot, busquem un forat, i per ell s'ha dit. Moltes gràcies, Carles, moltes gràcies. Nosaltres contents que l'Irra estigui avui aquí a Piera, perquè sabem que ha recorregut moltíssims bars de la comarca i de l'àrea metropolitana de Barcelona, i avui el tenim a Piera. Ens falta el Pep. Pep, salutacions des d'aquí. El Pep, un dia has de venir. Si no, ja baixarem nosaltres. Ens hem de veure tots quatre, eh? Molt bé, molt bé. Bueno, amics habitantes, hem acabat d'esmorzar. Els nostres amics de Televisió de Piera, el Luqui, el Joan Albert, estan recollint. M'ha agradat molt l'entrevista, això sortirà dijous, tot això que estem gravant. Des de la cantina, aquí teniu el magnífic menjador. Podeu venir qualsevol dissabte o diumenge, feu una trucadeta abans a la Margarita i segur, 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 segur que us atendrà. Se jala molt bé, eh? Són tres plats, molt bé de preu, perfecte. Molt bé, amics habitants de la red. Hem estat compartint aquest esmorzar amb els amics de Televisió de Piera aquí a la cantina. Heu de visitar la cantina. Esmorzareu molt, molt i molt bé. Amb molt de xup-xup i molt de carinyo. Dijous a Forquilla. I'm just sitting here, I got time, it's clear to see. From up here,
world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors.